roda de premsa i que considero que és un engany als vinalosecs. El senyor Romeu començava la seva roda de premsa sorprenent-se perquè a les preguntes que havia fet per escrit el Partit Socialista en el plenari del mes de juny, l'alcalde havia respost en aquest últim plenari oralment en el plenari durant mitja hora dia ell. Pues bueno, simplement jo crec, i el senyor Romeu ha sigut alcalde i sap o hauria conèixer el reglament de l'Ajuntament, el que va fer l'alcalde és a unes preguntes que fa el Partit Socialista per escrit, que les pot fer per escrits o oralment, l'alcalde les respon oralment i de forma detallada en el plenari. I ell dia, és que és un torn sense rèplica. Òbviament, el torn de pregs i preguntes, l'oposició pregunta i l'alcalde respon. I això passa en esta legislatura, cosa que no passava en l'anterior. En l'anterior legislatura érem l'oposició, quan estava el Partit Popular, els que preguntàvem i el senyor Romeu el que no contestava. Perquè la hemeroteca està per alguna cosa, el Partit Popular feia preguntes quan estava en l'oposició, el senyor Romeu no contestava en el plenari, mos contestava per escrit al cap d'un mes i mos contestava d'esta forma. Vull dir, això són les preguntes, les respostes a les preguntes del PP del ple ordinari del mes de juny. 1, sí, 2, sí, 3, sí, 4, no, 5, sí. Això era el que contestava el senyor Romeu per escrit després d'un mes. Claro, a mi no m'estranya que el senyor Romeu ara se sorprenga de que l'alcalde li conteste les preguntes durant mitja hora, però això no significa que l'alcalde no faci el que té que fer. El senyor Romeu dient que en el torn de participació ciutadana l'alcalde vulnerava el reglament, i ho dia així en aquestes paraules grandiloqüents que són les que li agrada al senyor Romeu per a pareixer que aquí s'està fent una cosa. Mire, l'únic alcalde que ha estat condemnat per vulnerar el reglament de l'Ajuntament ha sigut en el govern del PBI, Partit Socialista, en la primera legislatura, sent Jordi Romeu regidor d'Urbanisme, quan el tribunal, el que va condenar l'Ajuntament a repetir un plenari perquè s'havien vulnerat els drets dels regidors a tenir la informació a temps antes del plenari. Ell, és dir, el seu govern, el govern del Partit Socialista de Vinaròs, és l'únic que té una condena per un tribunal de justícia per vulnerar els drets dels regidors. L'alcalde no vulnera cap regidor, simplement en el torn de participació ciutadana, que no és participació, és al final el mateix senyor de sempre que pregunta i el qual s'ha reunit sempre que volen l'alcalde i se pot reunir l'alcalde li contesta de tu a tu. I simplement, i una altra fulla, senyor Romeu, esta és la firma del senyor Romeu. En un ple del mes de gener del 2011, la senyora Marcela Barber, entonces regidora de l'oposició, li va preguntar sobre unes queixes que li havien fet arribar uns veïns de Vinaròs al Partit Popular, igual que ara passa a l'oposició, perquè passa habitualment. La resposta del senyor Romeu en la seva signatura és: a cadascun dels veïns que s'adrecen a l'Ajuntament, als departaments tècnics, contesten al respecte. Donen vostè la representació de cadascun dels 37 veïns i els contestaré a tots ells. És a dir, el senyor Romeu era el que dia a la gent que va a l'oposició que vinguen a mi, i ho firmava, i d'això no se'n deuen recordar, però nosaltres ho guardem. O quan, per exemple, a preguntes del Partit Popular en un plenari, el que feia era mos adjuntava un escrit del Partit Socialista que havia publicat en el setmanari Vinaròs. Per tant, en tots aquests temes de vulneració de reglaments democràtics i qüestions que parlen el senyor Romeu, de lliçons, ni una. Ara tenim un ajuntament que està obert a tot el món, que se pot preguntar el que vulguen, que se pot entrevistar qui vulgui en qualsevol regidor a qualsevol hora, que l'oposició té les respostes sempre i en molta més extensió i profunditat que no el que se feia abans, i per tant, eixes lliçons, ninguna. I després, passant a altres temes que va comentar el senyor José Antonio Jiménez, va parlar de la reordenació de contenedors, i quan va parlar de la reordenació de contenedors de la zona nord, pareix que allò és l'oeste, vull dir, es que los contenedores están muy lejos. Òbviament, aquí hem de ser sincers i no hem de jugar a enganyar a la gent. Tot el món volem un contenedor que estigui a prop de casa per en 10 segons arribar a tirar la basura, però que no estigui davant de casa nostra. Tot el món vol un contenedor suficientment gran com per a que les bosses càpiguen dins, però que tampoc me tapen la visibilitat o que tampoc puguen molestar en la seguretat vial. És que n'hi ha que ser més respetuosos i n'hi ha que ser més serios. A veure, en la zona nord hem de ser conscients que tenim un problema que és que està molt disseminada, que els carrers en moltes ocasions no permeten que el camió de la basura passe per tots els carrers i per tant hi ha que buscar la millor solució que mai serà l'òptima,
però ni en l'anterior legislatura, ni en esta legislatura, ni en la següent.